No pot ser. M'estàs gravant? Saps que has de fer les campanades, no? Tio, però que estic sopant, tio, què fas? Pupi, Tio, una mica d'intimitat. Escolta, Joanca, tio, vols estar-te tranquil? Està tot preparat, tio. Preparat, nois? 6 minuts, sortiu? Vinga, otro. Basta ja. Vinga, tio, dona-li a la tele això, que no tenia DVDs, i poseu el programa, va. Posem el programa, home, deixeu-nos sopar, al mínim. Sam Bolson. Que no sóc Sam, sóc Frodo, Gandalf. Porto molts anys amb Frodo i tu no ets Frodo. Escolta, Hem Gandalf. de creuar el llac d'Engolastès, Estic molt cansat, Gandalf. passar per les Pardines, Vinga, Sam, vinga. i arribar fins a Encamp, i allà deixaràs caure l'anell. Però quin anell, Gandalf, que no, que tinc set, que jo vull beure aigua. No tenim aigua aquí a la comarca d'Escaldes-Engordany. I com és això, Sam, Gandalf? perquè va ploure ahir. Sam, Però Gandalf, si va ploure hauria d'haver aigua. hem d'arribar a Encamp i allà tindrem aigua. Sam, Però què, Sam, que sóc Frodo? l'anell, els teus amics, Quins amics? Mira, aquell tio porta aigua, les tropes de Sauron ja són per Sant Julià, Sam. Però quines tropes, però si ja portem 7 dies caminant sols. I l'anell el vaig vendre a un compraventa d'or. Que és que no. Mira! Què és això? És el cavall, el gran galopador. Vols cansar, prou aigua? Aigua! Moltes gràcies. Res. Moltes gràcies. No, te veu tu, Gandalf, que ets més gran. Molt bé. Però qui era? Era Tony Bow. I qui és Tony Bow? Ha guanyat 18 campionats del món. Molt bé, però deixa'm una mica d'aigua, Gandalf. 9 a l'aire lliure i 9 indoor. 9 a l'aire lliure indoor. Però, Gandalf, fer el favor, em sembla bé tota la història, però deixa'm una mica d'aigua. És el pilot amb més campionats. Però, Gandalf! Gandalf! El bastó. Mira, saps què? Mira, pues ara, jo em torno. Ala, adeu. Sam, A la merda ja, hombre. vine aquí, Sam. Que em deixis tranquil. Hem d'anar. Que no hem d'anar enlloc. Que sóc Frodo. But the fire is so delightful, and since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. Hola, bon dia. Bones, un Whopper, 2 cerveses i una hamburguesa sense cogombre. Sense cogombre? Sí, sense cogombre. Molt bé. Tingui la seva comanda. Merci.
No n'hi ha per tant, eh? Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like for me to go over everything. They say the time's supposed to heal you, but I end up too much feeling. Hello, can you hear me? I'm in California. Who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world. Hombre, Joan, Ei, què passa? tal? Com Bé, estàs? vaig Bé? a la casa un moment, que tinc pressa. Vale. Ens veiem. Adéu, Ja, adéu. Adéu. Escolti, què fa vostè que porta aquí tant de temps? Venia pels punts de la casa, però em sembla que ja estic jubilat. Jubilació? Ja fa més de 10 anys que no hi ha calés per la jubilació. Escolti, emergències? I després li vaig dir... Bon dia, senyors. Ei, què passa? Què, venim en gana? Què tal, Maurici? Molt bé, home. Mireu, avui us recomano una sopa d'all amb bou dur. Hola. Hola. ¿El wifi? ¿El wifi? ¿El wifi? Wifi. Aquí el teniu. Va, això és el menú. Ok. El primer vull això.
Els agents de circulació per fi podran portar armes de foc. Així podran donar suport als policies i lluitar contra el crim que tant preocupa als habitants d'Andorra. Hola, bon dia. Bon dia. Quin pis va? Un 0, sisplau. Focs, res! Vinga. Passa. Una. Allí en 32. Sí? Digues, company. Sí, necessito més munició. Sisplau, indica la teva posició. Vale, d'acord. Merci, central. D'acord, ja t'he vist. Vaig cap allà, reforços. Ja hi era hora. Ja, company. Hòstia, on vas amb això? Per alguna cosa sóc caparal. Tu! Tens permís per gravar? No, ja me'n vaig. Ja ha arribat desembre i les llums de colors il·luminen els desitjos de qui tens a prop. La mare està contenta amb la família sopant. Avui no falta ningú, es nota que és Nadal. I els desitjos i nostàlgies ara pengen d'un mitjó a la llar de foc. Per Nadal cantarem Nadales, farem neules i torrons. I els més petits de casa. A tu. Ui, Pachi. Tot bé o què? Ei, què tal? Com estàs, tio? Que el jugant al futbol, cantant, què estàs fent? Perdona. Estava cantant la teva cançó ara. Tempo i afinació, tio. Ja. O sigui, això t'ho estàs carregant. És que no Això m'escoltava. has de fer una mica de gràcia, tio. Tempo i afinació, dos coses. Vale. Feu vídeos al quelcom? Sí, videoclips. Sense autotune ho he provat mai de fer? Per Nadal cantarem Nadales, farem neules i torrons, i els més petits de casa És que tu ho fas molt bé. els farem cagar el tio a cops de bastó i amb el broma de la tieta farem... Sí, entra. Hola, Mira que xulo. Això em sembla que porta GPS. Ah, mira, aquí es poden posar coses. Ho has vist, no? Què és això? Si necesitas reggaetón, dale. Sigue bailando, mami, no pare. Acércate a mi pantalón, dale. Vamos a pegarnos como animales. Ropo pom pom. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. Holla at me. Tírale, nigga, yo voy bola. Tírale, nigga, sabes que estoy burlando. Light me up, put me on top. Let's fall la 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 la. Light me up, put me on top. Let's fall la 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 la. So this is Christmas. Hello, it's me. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about
Encara es diu així? Baixa la música. Hòstia, ja sé que m'has comprat el cotxe, però és que jo tinc clients aquí, la música a tope, m'entens? Vale. Porteu-vos allà, home. Va, sisplau, feu-me un favor, va. Deixeu del cotxe, va. Tu, baixa el cotxe, va. Home, hòstia. Vale. Oh, una farmàcia nova. A veure si puc demanar el que vull. Hi ha un noi. Bueno, està a punt de marxar. Vinga, va. Entra, Rosent, entra. Ui, crec que el conec. M'amago. Aquest noi no marxa. Què fa allà esperant? Ui, no facis soroll, Rosent. Vigila. El següent. Jo? Va ell, no, primer? No, aquest jove ja està tens. Sí, tranquil. Tu passa, jo estic esperant. Ah, vale. Hola. Hola, què tal? Mira, vull... Un fradegan? No, ja saps, allò, una capsa. No, de supositoris. Venen 12. Per què no marxa aquest noi? Vés-te'n ja. Ara tot és de 12 o 6. Ah, home, preservatius! L'haureu dit abans. Què vols, Nike XL o què? També teniu de gust diferents, hi ha de plàtan, el de fresa... També... El de fresa te'l recomano, La veritat és... Per on va? Mireu! Està comprant preservatius! Fa 15 anys que sóc aquí, ja em sento a Andorra. Pago tots els impostos i les factures del som. He après el català i cotitzo a la CAS. Em sé tot sense l'himne Gran Carlemany. Digue'm per què jo no tinc dret, faig la cua com tothom a govern, compro tabac de l'Andorra. Ja m'he adaptat, vull votar, però encara em queden 5 anys. Vull votar, no puc votar, estic molt afectat, resident, i no tinc el dret. 20 anys són molt llargs, estic indignat, això mai canviarà. M'he comprat un cotxe nou per poder anar a tot gas. Quan arriba el divendres me'n vaig cap a Salou. No puc ser ja més a Andorra, vaig a veure el bàsquet i crido ben alt. Em miro el Consell General a la TV. Vull votar, però encara em queden 5 anys. Vull votar, no puc votar, estic molt afectat, resident, i no tinc el dret. 20 anys són molt llargs. Sé dir-te els rius, els cims i els pobles andorrans. Les 7 parròquies per totes he passejat. He vist com es feia gran la Constitució. Quina indignació, això és escandalós. Vull votar,
però gràcia a alguns no els hi fa. Vull votar, no puc votar, estic molt afectat. Resident i no tinc el dret. 20 anys són molt llargs. No entenc per què em tenen tanta por a mi. Perquè si poguessis votar, a qui votaries? No, si... Jo el que vull és presentar-me. Aquest any no em tornarà a passar. Quan plogui, no em tornaré a quedar sense aigua. Falta poc, ja queda molt poc per les 12 de la nit. La gent ja està aquí preparada, que sí? El cava de tot. Mira, tu tens raïm? No, encara és que... Mira, ja tinc raïm. Ja ho tenim tot preparat. Escolta, que no et ficaràs res, tu, o què? Perdona, Ja està tot, ja està tot preparadet. Ja ho tenim, ara sí, Ara sí. Esteu llestos o no? Quants esquetxos, de la casa, quants anys per tirar la casa? Uns quants. A casa esteu llestos ja? Doncs vinga, això ja ho deixem el 2015 enrere. Vinga, va! Vinga, que això està a punt de començar. Recordeu, són 4 quarts que començaran abans. Jo marcaré els quarts i Ivan marcarà les campanades. Que quantes són? Els mesos de l'any... 12. Doncs vinga, va. Començaran als quarts ara mateix, just ara mateix. Els quarts! Recordeu no menjar raïm ara, I ara les campanades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12! Volem l'any 2016! S'han començat projectes i s'han fet eleccions. Els escalders han estat sense aigua i hem estat notícia pel tema dels Pujol. La nostra imatge ha sigut malmesa, hem sortit per la premsa i 1000 televisions. Els andorrans ja n'estem ben farts d'aquests estereotips que no només són bancs. I per això vull començar un any ple d'il·lusions i que l'internet vagi millor. Vull anar a la casa i no esperar-me molt. Un país més solidari amb els seus treballadors.
una rotonda per cada habitant. No sé jo si això se'ns ha anat de les mans. I és que Andorra té coses molt estranyes, té més de 1.000 farmàcies i un llarg carril bus. Haurem de fer que fabriquin més monedes i ja que estem tan bé, que fabriquin bitllets, que també es farà un parc aquàtic. Andorra està a l'alça i hem d'aprofitar. I per això